Cubates i dracs. Però és que no es pot escriure en paraigües. Amb Xavier Pérez Pico, De puta mare. I què dius que farem? Maricel Forn Bon Nadal a tothom! i Marc Soler. Gelat, me cago en Déu! Vilatans, cada dia em costa més pensar aquestes introduccions. En primer lloc, perquè gravar un programa amb setmanes d'antelació i parlar d'alguna cosa que tingui sentit quan surti és cada cop més complicat. I en segon lloc, perquè me n'he adonat que, com quan coincideixes amb les amigues de la teva iaia a la cua del forn per comprar pa, sempre acabo parlant del temps, que si ja ha arribat la primavera, que si fa molt vent, que si hi ha sequera... I és clar, per parlar d'això, ja hi són les àvies. I mentre siguin vives, deixem-les parlar a elles. I és que és important escoltar-les, donar-los veu, explicar les seves històries i així mantenir-les vives per sempre, a elles i a les seves tradicions. I això és quelcom que la nostra convidada sembla tenir molt present. Sense anar més lluny, el seu nom artístic ve d'una història familiar o la primera cançó del seu nou àlbum, la introducció, es diu Cada món, cada història i de fet explica això, una història. I ara que ja l'hem mig introduït, deixeu-me dir que avui tenim una convidada molt especial, una artista, de fet, la primera artista que ve al programa en condició d'artista, tot i que vam tenir un que ens va interpretar un tros de cançó molt bonica i un altre que no va esmentar ni que era artista i llavors no va cantar ni va fer res, lògicament. Una persona que fa una cosa que mola moltíssim i és que combina a la perfecció la tradició i la modernitat, la dansa i la festa, el vell i el nou, els cubates i els dracs, i a més ho fa en català. Efectivament, companys, estic parlant de Nastellat. Avui amb ella parlarem no només del seu projecte artístic, sinó també d'un conjunt de danses dels països catalans, més concretament de Mallorca, el Ball de Bot. Per tant, el programa d'avui també serà una combinació del que hem fet sempre, parlar de festes i tradicions, i del que no hem fet mai, que és entrevistar algú interessant pel que fa més enllà de la festa que ve a parlar. A més, m'acompanya la Maricel, que un dia més posa el seu pis a mercè del programa, i el Xavi, que es vestirà de corresponsal per parlar-nos de geopolítica. No ens encantem més, cordeu-vos les 7 penques i comencem aquest ball, no sense abans recordar que puta Espanya. Lluny d'aquí ja fa molts anys. Hasta aquí de anís, hasta aquí de moscatell, hasta aquí de conyac. I entonces un polsim de M. Hi havia un rei prou respectat. Sembla una pastanaga bullida. L'admiraven. Molt senzill, perquè l'alcalde és un fill de puta. O s'espantaven, Les magdalenes no poden estar a la llauna de les galetes. però un se'n reia. El drac es reia d'ell. Cubates i dracs. I festa, noi! Molt bé, Maricel, què tal, com estàs? Doncs molt bé, com sempre. I tu, Marc? Jo cansat, com sempre. Mai et preguntem com estàs, és veritat. I sempre estic cansat, llavors. Sí. És igual. Jo estic molt bé, gràcies per preguntar. No t'ho hem preguntat, Bueno, ara t'ho anava a preguntar, Estic però no. molt content de ser aquí de nou. Molt bé, avui tenim amb nosaltres a la Laia Rius, a.k.a. Nastellat. Què tal, Laia, com estàs? Hola. Bona tarda. Primer de tot, ets més de cubates o de dracs? Entès com a la part tradicional o festiva Vale. de... Per sorpresa de molta gent, crec que sóc més de cubates. Sí, eh? Molt bé. Sí, faig més cosa de dracs, Mm però és que m'agrada molt sortir de festa. Al final són mons que van molt lligats. Sí. I tu també barreges una miqueta els dracs amb els cubates, no? Amb el que Sí, fas. exacte. De fet, és portar els dracs als cubates. Oi, tu? Sí, sí. Molt bona resposta. I llavors, quina és la teva relació amb la cultura catalana? En general. Com a biografia, vols dir? Sí, per exemple, hi ha gent que hi està més implicada, menys, no sé Vale. si la practiques, si la consumeixes... sí. Practico la cultura catalana. Bueno, al final el projecte de música el que volem fer és fer com música tradicional dels països catalans, ara sobretot centrada en música de Vall de Bot, però com des d'aquest llenguatge de música electrònica contemporània que és el que jo domino més, que a vegades m'han preguntat però per què no fas com a música tradicional? I és com... No en sé, prou, no ho faria bé. I en canvi Ja això, pues, bueno, mira, pues, una mica millor sí que ho faig. Molt bé, i després ja entrarem més en detall del que fas. Tens alguna opinió impopular sobre les festes majors? Aquí sempre posem un exemple que ens va dir algú que ja no recordem, que és la Patum està sobrevalorada.
Vale. com a opinió impopular. Vale, ja em pillo. Després s'ha de dir que la majoria que ens han dit no són opinions impopulars. Totalment popular. No? La majoria eren completament populars, però... Uf, quina bona pregunta, no he pensat prou bé la resposta. Mai la diem al principi abans de que vinguin els convidats. També han dit, per exemple, que la Mercè, les festes de la Mercè estan sobrevalorades, que això és la que no és són un impopular. festival Sí. de música, és la menys impopular, potser. Que... A veure, més coses. Els gegants... Del Que hi ha gent que és molt flipada amb els gegants, Sí, van dir. això. Sabia que hi Que havia estan alguns sobrevalorats, gegants. també. També hem tingut que el pubillatge... Algun contra el pubillatge, També. que ho va dir una amiga teva. Convidada de Reus. És veritat. O no ho sé, perquè sempre els hi atribueixo coses amb ells. Podríem fer un Excel. Un llibre. Un llibre, exacte. Si no se te n'acudeix cap, pots dir-ne una popular. O pots escriure... O al A final veure, em pots repetir la pregunta? Sí, opinió impopular sobre les festes majors. Vale, puc anar a reflexionar al llarg del programa, llavors hi arribarà un moment que us diré. Vale. A tot el Tinc la programa. resposta. Exacte. Em sembla bé. Exacte. Perfecte. Quan la tinguis, aixeca la mà, ho parem tot No et donarem torn? i llavors en parlem. Molt bé, doncs ens n'anem ja a parlar sobre primer el Ball de Bot. Cubates i dracs. Fresquíssimes, les acabem de treure del congelador. Nastellat combina ball de bot i música electrònica. Després en parlarem amb més detall, però comencem pel principi, que és, com deia ara el Marc, el ball de bot. Llavors, què és exactament el ball de bot? Perquè no es tracta d'un sol tipus de ball, no? Entenc? I de vot que no, de vot junt. És a dir, no em diu. De Bot, en plan... No de ballar davant del Cristo. Les flors Mariae. Clar, exacte. Crec que això va ser un tuit que vaig fer jo quan tenia com 20 anys, just al principi que començava a pensar en el ball de bot, i va ser com un dels meus primers tuits virals. I l'has recuperat mai o no? M'hauria fer samarreres No, d'això, del- de Nastellat però amb era el tuit com- aquest. Oh, és molt bona idea. Ara no me'n recordo què deia, era com ball de bot i no creus en Déu o alguna així, no sé. Que maco, inspirador. Treballarem en recuperar-lo mentrestant, però... Potser el vaig borrar, perquè va arribar un moment de la meva vida que em vaig arrepentir de molts tuits que havia fet i els vaig borrar. Ja, no s'ha de fer mai, això. Llavors el... No, sí, en fi... El ball de bot, sí, perdó, buah, estic dispersa, Cap problema. Sí, el ball de bot és... No, a la Ioconda, però, Tenim el Marc buscant el Twitter de la Laia perquè no podia esperar-se. Ja el buscarem. M'estava buscant a sobre. Ball de bot. Sí, el ball de bot és un conjunt de balls de Mallorca, sobretot, que inclouen jotes, fandangos, mateixes i boleros, que estan, o sigui, hi ha arrels, bueno, jo podria fer-vos una explicació històrica que segurament no seria gaire acurada perquè hi ha gent que en sap molt més que jo, però sí que hi ha arrels ja de 1300 i pico que comencen a haver-hi balls com brandada, que era com moure els braços, això, però després venen molt influenciats per balls més de la península i acaben sortint aquest tipus de ball que sobretot es caracteritzen com per botar, i per això es diuen ball de bot. No tots, però sobretot la jota és una jota molt saltada i això, i es ballen sobretot a Mallorca. És un ball matriarcal, podríem dir, perquè la persona que comanda és una dona normalment, tot i que després hi ha altres persones que opinen que té aquesta part que sí que dominaven més les dones, però que al final estaven en una cultura patriarcal i llavors tenia coses com que, per exemple, hi havia una figura d'una persona que et deia amb qui havies de ballar. Saps? I tu com a dona no t'hi podies negar. Llavors l'únic que podies fer era fer-li punts molt difícils perquè no volgués ballar mai més amb tu, sinó... Sí, podies anar-lo a deixar malament, no? Dic, bueno, ja queda ballar amb el de cal, no sé què, doncs... Que punt? Hi ha el dret de cuixi i el dret de ball, no? Vull dir, a veure, això entenc que, clar, en les... I el dret de vot, que això va ser l'1 d'octubre. Això entenc que en aquest principi, vull dir, ja imagino que ara no. Sí, Què són punts? Sí, perdó, punts, o sigui, quan dic el ball de bot està caracteritzat com que té com un punt llis, que seria com el punt típic que es fa en aquell ball, per exemple la jota sempre és el mateix amb una mica variació, però ja està. I després hi ha els punts que sol ser quan el cantant comença a cantar, i llavors es fa com un punt que és improvisat en el moment, o sigui, hi ha una persona que comanda és la que decideix quin es fa i la resta segueixen, o si és en parella, doncs l'altre segueix. I poden ser 1000 coses, o sigui, hi ha com uns punts bàsics, però després tu et pots inventar també els punts que vulguis, o sigui, i això hi ha també tradicions familiars de punts, coses, bueno,
és un tema. Sí, és un ball que és una barreja de moltes coses i de moltes tradicions. Cada cas ho fa diferent, no? Sí, exacte. S'ha agafat diferents estils, potser... Es pot dir així, exacte, sí, i depèn de la zona de Mallorca també es balla d'una forma o es balla d'una altra. No hi ha unes normes escrites del ball? No, malgrat hi ha un llibre que ha sortit ara fa poc sobre el ball de Bot, que és molt interessant perquè recull una mica i ho posa com en escrit d'Amador Llucia, que és una persona que és comunicadora i té un podcast també sobre Vall de Bot, o sigui que si us quedeu amb ganes podeu buscar-lo i té 1000 capítols. Llàstima que Sant Jordi ja ha passat. Clar, quan surti aquest programa... Podríem recomanar el llibre. Tothom sap que quan hi ha Sant Jordi després ja no hi ha llibres. No, la gent... No es pot comprar llibres. Has d'esperar l'any següent, has d'esperar l'any vinent. Llavors, has parlat de que hi ha boleros, jotes o jotes, com li hem de dir? Bueno, com vulguis, jotes. Allà li diuen molt jotes també, però jotes. Fandangos i... Mateixes. I mateixes. Llavors, què tenen en comú, com aquestes quatre? Lo del vot, el que es vota? O alguna cosa més? Bueno, que és ritme ternari normalment i que és del ball que es ballava en aquella zona. Segurament tenen altres característiques més comunes. O sigui, com això, estructura que intercala instrumental amb veu i que es balla com d'aquesta manera de més espontània o improvisada i havent-hi una persona que decideix el que passa. Que sí que també hi va haver una època que hi havia com més, que es va promoure més els balls més coreografiats, diguéssim, com just a l'època que comença a haver-hi turisme, que es comencen a fer mostres davant dels turistes i això, però després de plaça és una cosa més improvisada. M'estic imaginant com el típic barco de turistes que arriba a Hawaii i els posen com les coronetes, The White Lotus. Exacte, tot ballar amb de Bot. Sí, crec que era una mica així, Sí, un reclam, o sigui, com una identitat. L'intent de fer identitat a través del ball. És un tema controvertit. Sí. Uau. Sí, no sé si vull entrar-hi. No. Perquè entenc que controvertit, o sigui, en el sentit que potser hi ha hagut gent que no està tan a favor d'aquesta folclorització. Exacte, sí. O sigui, realment hi ha com la vessant més folcloritzada de ballar amb les robes, coreografiat i això, que això també té un sentit i ha tingut un sentit històric en el seu moment i hi va haver una època que només existia o quasi que el ball de Bot es va seguir gràcies a això. I després hi ha com tota la part més popular del ball d'anar a la plaça i ballar tu amb la teva roba de treballar tot el dia i ballar amb el que passi. Vale. Que és segurament el que es feia a l'origen, no? Vull dir que es balla amb una vestimenta copiant, però abans la gent sortia a treballar sí, així, no? Exacte. Es ficava a ballar. Sortien del camp i anaven a ballar. Llavors, la vestimenta folcloritzada, quina és? Deu ser 7 penques? Zero expert en això. Va. Mai és que no hi vull entrar perquè ni ho conec ni m'interessa perquè no és el que faig jo. De fet, el debat aquest no només és amb el Ball de Bot, jo crec que és amb totes les coses de la cultura catalana, amb els castells, el tema del concurs de castells, el tema de que certa marca de cervesa patrocini moltes coses de cultura. També ho diem mentre estem bevent. La que estem agafant ara amb les mans. Però no estem... Bon exemple. No, però vull dir que és un debat que va molt lligat amb la cultura, el tema aquest que dius, per una part també l'ha ajudat a que coses sobrevisquin, però per l'altra la meva cultura no és la teva disfressa o negoci. Sí. Comentes això, no?, de que l'objectiu o el sentit del ball és ben bé que la gent balli. Quina música acompanya aquestes danses? O sigui, és una... N'has tallat. De fet, el ball de Bot neix... No. No, és broma, és totalment broma. Quina música... És una música com tradicional, o sigui, a veure, que ho penso. Sí, també com... No és flabiol i tamborí, per exemple, que seria... Sí, en el sentit d'això, no? Es reunien... O sigui, per exemple, en el programa de la Glosa van parlar de que en ser... O sigui, ho comparo una mica en el sentit de que glosar és una mica agafar i de manera improvisada posar-se a cantar i a fer rimes. Una mica i del tot. I del tot. És la definició. I entenc que el Ball de Bot també pot tenir aquesta cosa orgànica, no? De sí, que no total. estigui preparat o d'allò, no? I llavors, doncs, engloba tot tipus d'instruments, és una cosa espontània, com funciona? O sigui, realment tu pots ballar Ball de Bot amb un flabiol i tamborí i tu et pots ficar a ballar, saps? O sigui, fas com la tonada així típica. Normalment és això, flabiol i tamborí, xaramia també, que seria aquí a Catalunya ho coneixem com a sac de gemecs,
però després sí que quan hi ha un grup de ball de bot sí que solen tenir més instruments, tipus guitarra, violí, flautes, percussió, tot això. Llavors sí que pot ser format grup o format, estem fent un dinar, molts cops amb els meus amics ho fèiem estem fent un dinar, una toca el flabiol i tamborí, una altra la guitarra, i la resta som uns friquis i ens fiquem a ballar. Que guai. Això mola molt perquè és una cosa que amb el meu grup d'amics sempre ho comentem, que s'està perdent o no es porta tant el cantar amb els amics o agafar una sobretaula que algú tregui una guitarra o que algú de sobte pues jo tinc un ukulele, hi ha una guitarra, hi ha un cajón i de sobte, no? I potser és l'origen de totes aquestes coses. I de Stay Homes. No tot. No tot és bo. Exacte, tot té la seva part negativa. Sí. Llavors, d'aquestes, de boleros, jotes, fandangos i mateixes, cadascuna tenia, o sigui, n'hi ha alguna que sigui aquesta és la festiva, aquesta és la no sé què... O sigui, tenien com... o tenen algun no sentit, però... Connotació, no? Exacte. Vale. Aquesta o sigui, de cada estil d'unes. Exacte, sí, que la jota fos la que es fa quan, no sé... Vas borratxo? Sí. Sí que hi ha com la jota, que també es pot ballar en format bullanguera, diguéssim, que llavors és com a final de ballada. No sempre havia sigut així, però ara sí que s'ha popularitzat més així. De final de ballada llavors es fa com una jota molt llarga, que dura com molts minuts, i llavors hi ha una parella al mig i es van com canviant de la parella. O sigui, tu entres i robes la parella. Llavors sempre... Això normalment és amb jotes. Sí que hi ha algun grup de ball de bot que ho fan amb boleros, però és raro fer-ho amb boleros. El tema de robar la parella és només quan fas la jota, sempre... Ja te la quedes. Te la pots... Hi ha contracte després. Gigi. No, però... Sí, com funciona? És que jo no... Per imaginar-m'ho. Lo de robar la parella? Sí, com funciona? S'entén que no és robar, simplement estan ballant dos, no? I llavors tu entres i et quedes. Sí, però l'has de lluitar a vegades, Ah, sí? Sí. Sí, a vegades no és fàcil robar la parella. Amb una pedra. I com es lluita llavors? Com et retires si no l'has robat? És humiliant. És humiliant. És humiliant, eh? A més, t'està mirant tothom. I ara s'ha ficat de moda que ho graven. No. Les bullangueres, i a YouTube està ple de bullangueres. Sí, que tu vas, jo a vegades he anat el dia següent en plan, a veure qui ha ballat amb qui, a veure qui ha sortit, qui no ha sortit. Això també devia passar als orígens, no? La gent que, el de Cal no sé què ha ballat amb la de Cal. Clar, però sí. No. Ja no hi havia vídeos. Però llavors ens hem d'imaginar una rotllana de gent, una parella ballant al mig, i tu si de sobte dius... Entro. M'animo. Sí. I amb qui vas? Com ho rau? Tries. Ui, tinc dues preguntes. Amb qui vulgui. És com que, de sobte... Amb qui vulgui. O sigui, pots anar amb qui vulgui. Sí que tradicionalment era... Homes ballaven amb dones i dones ballaven amb homes i la que manava era la dona. Però ara cada vegada més com... La isla, això és més fluid. Sí, mira. Goito. No, però és que n'hi ha un... Mira tots els que hi ha. Jo he de dir que jo he vist stories d'això. No sé si el teu Insta segurament o... També és el més que tu estàs mirant, perquè la resta d'estona estàs ballant i no te'n recordes de fer vídeos. I la parella com es roba? Entres... Vale, a quins tinguts t'entrant? O sigui, tu t'atreveixes a entrar? Sí, a veure si entra algú. Ara entrarà... Ah, no. Aquí. És segurament la cosa més radiofònica del món. Sí, totalment. Ara entra una persona, l'està mirant de reull i se'n va l'altre. No l'han lluitat. Aquí, de sobte. No ho ha lluitat. Sí, comentarista de Vall de Bot, deu ser molt divertit. Però jo vaig fer un vídeo de retransmetent una jota. Però molaria... O sigui, la meva crida en aquell vídeo era... Que hi hagi algú que retransmeti les bullangueres com si fossin... Jo ho vaig fer en una secció de Vallbona de Noia. Vau comentar un ball que és molt més avorrit que aquest, extremadament més avorrit. Giren. De gent que... No, perquè llavors ja comentava el públic, en plan, les iaies que ho veien per últim cop. Clar, però això hauria de ser una persona que conegui i que conegui molt la gent. Clar. I tots els trepitxeus, perquè sempre és com aquest que era amic d'aquest altre, però ara no han deixat de ser amics. Se'ls va veure la setmana passada. Hòstia, seria una barreja entre com la transmissió del Puyal de futbol i el com si no fos ahir, no? No, com es diu el de la Juliana? Que no surti d'aquí. Que no surti com si fos ahir. Només ha dit com si no fos ahir. Com si no fos ahir, o sigui... Això no és sèrio, això no és sèrio. O sigui, és una barreja entre una retransmissió esportiva i al final premsa del cor. Sí. El gran equilibri, a més, perquè té una mica de... El millor dels dos. Té de tot. Estic intentant descobrir com roben les parelles i no ho aconsegueixo. Val, si ho descobreixes és com la de l'Unpopular Opinion. Aixeques la mà i et donem pas. Pues sí, però a mi m'ha passat de... estar implicada en cosa com del cor en una bullanguera i que es reflecteixi en la bullanguera. Sí, Clar, és que hi ha com no un submón, però
Vull dir, tu ets d'Igualada, llavors, això on ho has començat a ballar, tu? A Barcelona, jo... O sigui, l'Espai Mallorca? A l'Espai Mallorca. Vale. Bueno, a l'Espai Mallorca també feia a la Sargantana, que és com una altra associació que també fa classes de ball de bot. Sí, perquè va ser just post-Covid, que ja tothom, tot just els del meu any, havien acabat la carrera i havien tornat a Igualada. I llavors jo vaig apuntar-me aquí perquè ja feia ball tradicional, però volia aprendre jotes bé perquè era com difícil. I un amic meu es va apuntar i vaig dir, bé, m'apunto. I llavors de cop es van convertir com en el meu cercle d'amics, com la gent amb la que feia classe. Que guai. I llavors entre aquests cercles parlaven aquestes coses, no? En plan, l'altre dia... Sí, clar. Sí, a més era una època molt fructífera de cotilleos, ara crec que estan més tranquils. Però... Ja, necessitem una altra pandèmia, perquè la gent ja s'està començant a... Clar, era per això, perquè era just post-Covid, llavors la gent anava loca. Loquíssimo. Clar, hi ha hagut, de la mateixa manera que pot ser una mica potser incòmode, no? Si tu estàs ballant, per exemple, amb un... Jo m'estic aquí fent la pel·lícula, però tu estàs ballant amb un pretendent, no? I llavors entra... Han de dir la paraula pretendent. Un ex-pretendent d'aquest mateix pretendent i hi ha una mica de lluita entre... Pretendents. Sí, bueno... Potser l'estem dient massa vegades ara la paraula. Sí, ara ja ho estem dient massa. I això pot generar, doncs, incomoditat. O sigui, de la mateixa manera que pot generar incomoditat, hi ha hagut discussions que s'hagin solucionat a través del ball de bot. Uau! Quina bona pregunta. Quina bona pregunta i tant de bo sigui així. Que jo sàpiga, no. Per mi sempre he sigut font de conflictes. Quina bona pregunta. No. No. Mentida. Sí que... No sé si puc explicar-ho aquí. Sí, si no t'escolta tant de gent. Si fos avui. Sí que jo he vist gent ballar, no diré noms, òbviament, que havien tingut com problema, no amorós, sinó més organitzatiu, d'estar com en entitats, tal, i després deixar d'entendre's i una persona marxar, no sé què. No? Com Romeo i Julieta. En plan de dos bàndols diferents. No, d'estar en la mateixa entitat, llavors discutir-se i separar-se i un altre marxar, diguéssim. I llavors sortir a ballar junts a la bullanguera i la gent com... Estan ballant junts. Sí, aquest moment va ser xulo. No sé, Qui robarà la parella? No sé si això... Qui és el guapo que entra? Qui és el guapo que entra? Bueno, això a vegades passa, que hi ha dues persones que són parella de fa 10 anys i és com... Ara jo que he d'entrar... M'agraden que estan ballant junts. Ai, no sé, m'està semblant molt divertit. Sí. Bueno, de la mateixa manera que dèiem abans, aquesta persona que entra i és potser humiliant si tal com entres has de tornar a marxar perquè tu has lluitat i no has guanyat, l'altra persona és com si entra una altra persona. O sigui, deixa'l ballar, no? Però també se suposa que ha d'entrar gent. Clar. O sigui... Clar, si no entra ningú, aquests dos acaben morts, no? Per la gràcia, sí. Sí, bueno, ara ja ens n'estem anant, crec que... No, és que de sobte, lo de la premsa del cor ens hem pres super en sèrio. Sí, és que em faria gràcia com dos que ballessin ball de bot en una boda, el novi i la núvia acabat de casar, a veure qui entra, saps? Però llavors jo crec que ja... Un cop ja t'has casat, ja pot entrar tothom que vulgui en aquesta relació, que serà passatger. Sí, però clar, aquí llavors també hi entren moltes subtrames, no? Entre dames d'honor, no sé si es porta aquí, és que fa molts anys que no vaig a cap casament. Però jo què sé, jo tampoc. En plan, el cosí amb el cunyat... Bueno. No sé, I ara segur que abans es feia. El ball de bot, on es balla? Tipo, ara que es balla a Barcelona o a l'Espai Mallorca? Es balla bastant... A veure, a Mallorca es balla molt, a més hi ha una pàgina web que hi ha totes les ballades que hi ha, i a més és un calendari que el van actualitzant, estava com molt ben organitzat. I no sé si cada cap de setmana, però cada 2-3 cops al mes hi ha ballades. Que guai. I èpoques que hi ha més ballades, tipus gener, que Sant Antoni i això, cada setmana n'hi ha 3 o... Sí, allà ara està molt, hi ha moltes ballades. Hi ha més ballades per Sant Antoni o per a l'estiu que hi ha més festes? A l'estiu també hi ha moltes. Potser com que estan més concentrades per gener, per l'època. La setmana aquella de Sant Antoni n'hi ha moltes, però perquè tothom fa ballada. A l'estiu estan una mica més repartides en els mesos. Ja, i segur que també a l'estiu no s'hi deu cabre a Mallorca per ballar. També fa calor. A l'estiu fa de més dolent ballar. Aquí ara també s'està ballant cada cop més, jo crec, a Barcelona, a Girona...
Està arribant. També Pot fan ser que coses. l'Espai Mallorca i Sargantana, has dit? Mhm. Són com els dos bastions Arxipèlags. de mallorquins. O sigui, jo t'ho juro que des de que sé que existeix no paro de trobar-me a l'Espai Mallorca a Twitter, a Insta, o sigui, en plan que molta gent... Fan moltes que coses, fan moltes coses. Moltes coses molt guais, l'Espai Mallorca. Sí, Pues això, també... Potser això també ha ajudat a que es conegui A Barcelona hi ha aquí. més, però hi ha més entitats. O sigui, jo he dit aquestes dues perquè són les que vaig anar, però també hi ha Va de Vot, que aquests porten molts anys fent classes, la Barraqueta, que ho fan a Gràcia, que és tota la zona per fogarons, això ho organitzen més ells, però sí que fan molta feina, totes aquestes Creus entitats. que ha tingut el Vall de Vot un sotrac? Un vot, no. un vot. Bueno, això. Continuem. I ara torna a estar una mica a l'alça, penses? En què hi ha més gent que la balla? Sí, ara està a l'alça. També va viure com tot el franquisme, va ser un ball molt... No li va anar bé el franquisme? En un El Vall de principi Vot. sí, però perquè era com una cosa com que estava molt de moda els balls, estem parlant principis del segle XX, però estava molt de moda el ball pegao, de xa-xa-xa, no sé què. Llavors, en el moment en què l'església comença, o sigui, aquesta cosa com catolicista tal, comença a guanyar força, és com el Vall de Vot, que és un ball més de distància, és com, sí, Aquest ens agrada, perquè no exacte, es toquen. és com una mica una contradicció de que va patir com una pujada en aquell moment. Després, òbviament, com amb la repressió del franquisme i tot això, pues, tot el cultural... Potser llavors sí que era el Vall de Vot. Llavors sí. Sí, i llavors després sí que durant la transició hi va haver també molts grups de Vall de Vot que van fer molta feina per recuperar-ho, i sí que en aquell moment jo crec que va tenir molta pujada. Pot ser que després tingués una mica de baixada en el moment com tota la globalització i això comença com a tenir més tal, i ara que jo tinc la sensació que ara que ens hem cansat de la globalització i volem buscar lo identitari, està com recuperant. Sí. No? Passen moltes coses. La cultura popular en general. Està de moda en uns àmbits, després hi ha uns altres que tot és l'altre extrem. No, però la cultura de moda, el quilòmetre zero, el comprar al barri, crec que s'està tornant a incentivar això. També. Sí, ben bé. Llavors, no sé si algú té alguna pregunta més del Vall de Vot sobre exclusivament el Vall de Vot abans de... Tu només tens de les bollangueres. Totalment. Però podem continuar xerrant. Vale. Llavors, ara parlem una mica més sobre el teu projecte o el vostre projecte, perquè tu sempre parles en plural, per tant entenc que Nastellat no ets només tu. Clar, a veure, Nastellat sóc jo, en el sentit de persona, però sí que em sento com que no... O sigui, és que no he fet res sola d'això. O sigui que en un principi va ser com la meva fumada, pues que sí que ho vaig fer jo sola, però després ja des d'un principi com... Vaig fer molta feina amb el Pau, que em feia més com direcció creativa, i ell em va presentar com tot l'equip de persones que després com tirarien endavant el projecte. I ara, parlo en plural, Abans has dit el que fem. Clar. I a moltes entrevistes, moltes, les que he llegit, sempre parles en plural. Sí, és que jo m'ho sento una cosa molt col·lectiva de... les cançons les he fet totes amb el Jaume, com el meu productor, i ell, o sigui, les hem fet mano a mano, i molta cosa l'ha fet ell, o sigui, ell té una habilitat com a producció que jo no tinc, i després a l'escenari pues, també vaig amb dos músics, o sigui, perquè en un principi jo vaig començar més com a DJ i ara és com hem matat a la DJ i ara ha sortit l'artista. I ara ha sortit l'artista, exacte. Sí, no, i ara canto i llavors vaig amb dos músics, amb la Sara i el Blas. Llavors ho sento com que les cançons realment són perquè les estem fent els tres. Vale. Llavors, com ja ho hem estat comentant tota l'estona, fas una cosa que mola molt, que és combinar el Vall de Vot i música tradicional dels Països Catalans, perquè no només has fet Vall de Vot, amb electrònica. Per què? O sigui, en quin moment et dius això pot estar guapo o tinc ganes de fer això? No, això, o sigui, jo feia de DJ i... O sigui, feia de DJ... punxava a casa perquè estava desquiciada de la feina, llavors pues, era la meva via d'escape. Perquè estaves desquiciada dels veïns i vaig dir, saltaré a casa seu. Al confinament hi havia qui sortia amb el piano a tocar Imagine i sortia Nastellat. 3 altaveus i començaven a punxar. N'he de dir que a favor meu no va ser durant el confinament, va ser posteriori. Quan va néixer això, aquest projecte? Això, el primer que vaig fer, que és això, jo feia DJ, llavors el primer que vaig fer va ser La Marga,
que em va dir, escolta'm, tu sempre has dit que vols barrejar com... O sigui, vols fer sessions de Vall de Bot, i em diu, fem una per al 8M que organitzaven una cosa allà a l'Espai Mallorca, fem una i que punxes Vall de Bot. I això va ser 8M del 2000... Ara estem a 2026? 2024. O sigui, ara ha fet... Vale. I al moment, o sigui, tu punxes Vall de Bot, és com si ara a mi em diuen, bueno, doncs punxa sardanes. Què vol... O sigui, com... Va ser un tema, va ser... Clar, perquè jo vaig intentar fer com una mena de... donar-li un toc electrònic, fer com mescla amb altres cançons. Sí que, clar, música de Vall de Bot està en 3/4 i la música electrònica està en 4/4. Llavors, bueno, vaig fer unes fumades i vaig investigar molt i vaig estar dedicant-li moltes hores i al final va sortir algo prou decent, que crec que ho tinc penjat al SoundCloud encara, que potser hauria de treure. També ho buscarem. Cap por a la petjada digital, tio. Bueno. Al final, SoundCloud i tweets. Sí. I llavors això va funcionar i... I això llavors va ser quan el Pau em va veure, o sigui, no parlo del 8M, però després això del 8M va estar molt xulo, llavors vam dir, bueno, doncs repetim al juny, que fan com una jornada de 8 hores ballant Vall de Bot allà a Barcelona. Llavors, per acabar, com per si no n'havien tingut prou, doncs, DJ de Vall de Bot. 8 hores ininterrompudes. Sempre hi ha d'haver algú ballant. Sempre hi ha... Sí, no sé si són 8 hores, però és com tot el dia de grups de Vall de Bot que van fent... Sí que hi ha mallorquins a Barcelona. També venen molts a Barcelona. És que és un evento, eh? Ah, sí, ja? Sí. Bullambarna, es diu. És com el festival, o sigui, quan... Sí. Un festival gros, un sí, de Vall de Bot a Barcelona, sí. Que guai. És el més important. I total, que allà vaig fer com aquesta sessió. Llavors és quan em va veure el Pau i em va dir, tal, anem a fer bé. I aquí neix una mica el projecte. Per això de jo voler barrejar. I al final era com el que deia, no? Com nosaltres estàvem a casa i fèiem festes a casa, llavors posàvem com reggaeton i intentàvem ballar Vall de Bot a sobre perquè érem uns friquis de ballar. I llavors I de sobte va ser en plan, tio, perquè no podem... Ja no quadrava del tot. I llavors vam dir, per què no podem sortir de festa i que hi hagi música que es balli, que estigui pensada com per ser ballada, no? I llavors, una mica a partir d'això, de voler ballar a tot arreu. Sí. Molt guai. L'origen del nom, a més, l'has explicat força vegades i, de fet, com ja hem dit abans, el nou, no sé si és EP, àlbum, no sé massa la diferència. Àlbum. Sí. La diferència entre una cosa i l'altra és el número de cançons? És la llargada, sí. Vale. El teu àlbum en té 9, oi? El meu en té 9, EP crec que és màxim fins a 5, però m'ho estic inventant. Perfecte. Llavors, el teu nou àlbum comença amb la història aquesta. No sé si la vols comentar a tu ara per no deixar ningú enrere o... Saps que vaig estar a punt de... Saps per què la repeteixo tant, la història? Per què? Perquè el primer que es pensava la gent era que era per la cocaïna. I que no que jo consumeixi cocaïna, clarament no consumeixo cocaïna, però era com, clar, com tecno, tal... També seria atrevit posar-li aquest nom. Ja. Què em defineix la cocaïna? Bueno, el DJ Pastis. És veritat. Bueno. És veritat. Va ser... Potser li feia molt mal al cap. És un referent en això. Jo crec que repeteixo tant la història per això, perquè tinc com la por que la gent... Per deixar clar que no és per això. Sí. Tot i que també m'agradava com que la gent es fes les seves teories, però quan em van dir com aquesta teoria... Quines eren? Va ser com, potser m'he de deixar. Ha arribat l'hora de controlar el relat i explicar-ho. Controlar cocaïna. No, o sigui, així molt ràpid, perquè segur que com que sigo molt pesada la gent ja ho sap, però que és el malnom de la meva família. Llavors, com que al final és un projecte que parla d'arrels i parla d'homenatge com al lloc d'on vens, era com un homenatge a la meva família. És un besavi que li van tallar el nas perquè va tenir una discussió i llavors era com el nas tallat. Llavors la família era com la família nas tallat. Passava molt abans, que la mínima cosa ja era ja està, de cal no sé què. Fitxadíssim. És fort això que li tallassin el nas. Sí, jo de fet pensava que era un gos i es veu que va ser una baralla. Però... Bona baralla. Família pacífica. Totalment. Wow. Bueno, clar, potser sí, perquè l'agressiu era l'altre, en tot cas. Sí, bueno, clar. Bueno, això pregunta-li al de Cal Peu Girat. Vosaltres teniu malnoms de família? Jo el de Cal Trompes, que... clar. Bé, vull dir, ara ho explico així, ningú ho sabrà, però Cal Trompes és perquè el meu besavi tocava la trompa. Ah, sí? I tothom ho relaciona. No era que perquè... em passa similar. Perquè casa de la meva família és Cal Trompes i tothom es pensa que era perquè per alcohol i borratxos. Sí. I no, era perquè tocava la trompa. Ah, doncs jo pensava que era per algo de despullat, de que se l'havien... de la trompa, saps? Jo sempre havia pensat que era perquè pillava unes trompes... I també...
Pensava que era per l'alcohol. D'espant. Doncs no, tocava la trompa. O sigui, tocava la trompa. Ja està. Jo, No, a casa la- meva, la que història sàpiga, vol no dir. hi ha... No és tan cap èpica, mal. eh? Bueno, cap nom. No, clar que no és èpica, vull dir que hi havia el que hi havia. Una trompa, escolta'm. No s'ha barallat ningú. Però és això, m'ha fet gràcia perquè sembla una mica allò de la cocaïna, perquè Ja. nosaltres, el nostre grup d'amics, ens vam passar d'així perquè anàvem allà i tothom, els trompes, perquè tal, i no, perquè hi havia algú que tenia talent musical. No, perquè a més éreu molt sants i no sortíeu quasi. No, exacte. Exacte, res a veure amb això. Llavors, aquest primer àlbum que hem dit que va sortir fa res, una mica... Ara, Fins a març. ara que ha sortit el programa fa més, però menys quan vam preparar la pregunta. A cada, Hòstia, s'ha entès fatal, això. a cada casa, a cada vida. Què tal fins ara el llançament? Com ha anat això? Ha anat bé, la veritat, o sigui... Ai, perdó, que tinc un robot. Per favor. Fes-lo en electrònica. Pots repetir la pregunta? És cada casa, cada vida. Cada casa, cada vida. Com ha anat fins ara el llançament? La veritat és que bastant bé el llançament, o sigui, contenta de la rebuda. A veure, al final tinc els números d'artista emergent, però tampoc em vull obsessionar amb els números. Sí que el feedback de la gent que a mi m'importa, que és la gent com que balla, que viu més aquesta música, sí que és molt positiu. Llavors, amb això, molt contenta. Clar, perquè moltes... O sigui, hem parlat de punxar, de música electrònica, però tu el que vols és que la gent pugui ballar Vall de Bot fent el que fa, cantant el que cantes. Jo vull que la gent vagi, o sigui, que em programin a festivals. Aquí la meva crida, als festivals de Catalunya. Ens escolten molts festivals. A nosaltres. Que què volem? Que ens programin a festivals. No, festivals, com concerts de festa major, i que siguin, que es balli allà, que són llocs on no hi ha, perquè no vull ocupar com un espai de ballades de Vall de Bot, perquè ja hi ha grups de ballades de Vall de Bot. Vull ocupar l'espai d'artistes que no canten normal, o sigui, cançons, música, bueno, normal. Música pop. A veure. Sí, que l'objectiu és Mainstream. arribar a un públic que no el balla, no? Perquè... Sí, com portar el Vall de Bot en el mainstream, jo crec. Sí, en aquest cas. I com va fins ara, portar el Vall de Bot al mainstream? Bé, o sigui l'estrena va ser a la Campa Llengua, que era compartir escenari, o sigui, jo de fet ho dic, que va ser el pic de la meva carrera i era el primer concert, però vaig compartir escenari com amb la Ludwig, amb Auxili, amb Maria Jaume i amb Planete, que també té molts seguidors allà a Mallorca. I per mi, o sigui, clar, era molt raro, perquè era com un escenari que no estava pensat perquè hi hagués una ballada allà i de cop i volta pues, la gent estava ballant allà a les fosques amb la gespa, amb els cables pel mig. Que guai. I van ballar molt, la veritat, molt contenta. Va ser a Mallorca, el concert. Sí, a Manacor. Va. Llavors, si, per exemple, jo ara vaig a un concert d'en Estellat i vull ballar, què he de fer? Mirar al de costat que en sàpiga i imitar-lo? O... Sí. No vull fer com tutorials allà ni ficar-me com a ensenyar, perquè no és un taller de danses, tampoc. Vinga, va, ara tu! Clar, ara ho parlàvem l'altre dia perquè el 22 de maig toco al Cornamuseum, que és un festival que fan a Olot, i que sí que allà hi va molta gent més folky que potser ballen, però potser Vall de Bot no ho coneixen tant. I sí que en el meu directe no només es balla Vall de Bot, també es balla com altres balls típics de països catalans, però sobretot es balla Vall de Bot. I estaven com preocupats, en plan, però la gent no sabrà ballar, no sé què. Llavors he de veure com ho faig, potser faig com algo tipus filtrar el setlist o alguna i que la gent estudiï a casa o no sé, tenint molta confiança amb la gent friki. De sobte s'ha filtrat en titular de l'Enderrock. S'ha filtrat el setlist de Estellat. Com a estudieu a casa. Repartir flyers aquí. He sigut jo amb un compte secundari. Amb un bigoti. Un bigoti i un barret. No, jo sóc nas sencer, no sé de qui parlem. Va, nas sencer, podria ser com el meu... L'Evil Alter ego. L'alter ego és dolent. Llavors, l'àlbum, què hi trobarem? O sigui, Vall de Bot, vale, però... O sigui, ara els artistes estructureu uns àlbums amb uns ordres i tenen un sentit i tot això. Jo crec que és un viatge. He de dir que l'ordre ha sigut més una cosa una mica aleatòria. Fil-fi, O sigui, me'l puc posar en aleatori Spotify. Bueno, sí, a Spotify no. Té un a la sentit, plataforma saps? que feu La primera és la intro. La primera és la intro i l'última és la bullanguera per acabar com amb la bullanguera.
que ara ja sou experts en bullangueres i llavors sabeu que es toca al final. Sí, sí. Però sí que la resta, jo crec que, tot i que jo pensava que ho estava fent aleatori, en realitat sí que té coherència. I fas com un viatge, que arribes al final i dius, això m'ho ha dit gent, o sigui, no ho dic jo, m'ho ha dit gent, que és com arribes al final i dius, vale, he entès com el que ha passat, el viatge que tu has fet, com que té com pujades i baixades d'intensitat, de tipus de cançons i també de missatge, que hi ha algunes com més reflexives, algunes més festives i es van com intercalant i arribant a conclusions dintre l'àlbum mateix. Ja cadascú que l'escolti arribi a la conclusió que vulgui. Ja és que més fàcil arribar, si volen. A vegades quan es parla de tradició hi ha com un sector més tradicionalista, diguéssim, que potser li costa, o sigui, com més potser no tan tradicionalista, sinó més immobilista. Li costa molt com qualsevol canvi en el que fa la cultura popular, les tradicions, etc. T'has trobat... clar, i és això, no? Vull dir, el que tu fas precisament és... Bueno, el contrari no. Vull dir, és agafar música tradicional i donar-li un aire una mica diferent. T'has trobat potser algun sector que no acabi d'entendre el que fas? Sí, a veure, o sigui, hi ha gent que no li acaba de convèncer. Hi ha un comentari a TikTok que és el meu preferit que diu no os da rabia que jueguen con nuestras tradiciones milenarias. En castellà. En castellà, sí. En castellà. Un expert. Milenàries. Sí, a veure, o sigui, òbviament, tu quan fas qualsevol cosa que facis saps que la gent et criticarà i és una cosa que tinc assumida. Jo crec que l'important és saber que tu ets coherent amb tu mateixa i coherent, òbviament, com amb els teus cercles de confiança, que saps que et diran quan alguna cosa no l'estàs fent com toca. I en aquest sentit jo crec que m'estic respectant molt a mi. I és com un àlbum fet molt des del respecte, des de l'estima cap a això. Jo crec que això es nota. Perquè sí que des de l'àlbum no he tingut tantes crítiques. O sigui, va ser més com al principi, de començar a fer cançons i això, que potser també és quan neix el projecte, llavors no s'acaba de conèixer ben bé. I en canvi ara, no tant. Crec que intento com explicar que està fet des del respecte i de l'estima. En sèrio, no? Han dit, mira, doncs ho fa bé. Sí, no sé si ho fa bé, però sí que és com, vale, ho fa des d'això, com des de que li agrada això i vol com honorar-ho. Bueno, crítiques potser n'hi haurà sempre. Sí. Això està clar. Potser sí compensa el fet de que puguis apropar al Vall de Bot. No sé si penses que compensa una mica. Jo, t'ho juro, el moment en el que estàvem allà i estava veient com que estava... O sigui, vaig tenir com un moment d'allò de... Estava a l'escenari com estar mig dissociada i veure com la gent ballant i jo pensant, en quin moment això ha passat, saps? I hi ha com aquí 300 persones... O sigui, és que hi havia un moment que estava com tot ple, però fins i tot com al camp de darrere, nens petits ballant... I el moment en què vaig veure això, ja està. És com... Em poden criticar tot el que vulguin, que he fet això estant en un escenari com que normalment no hi ha aquest tipus de balls. No, total. Sí. No sé. Això jo crec que em compensa tot. Ja. És guai perquè o sigui, es veu que et motiva molt i quan parles del Vall de Bot se't il·lumina la cara, però ara has parlat del TikTok, ara ho porto cap aquí. No et fa mandar tota la resta de part que engloba... O sigui... Creació de contingut? Sí. O sigui... Haver de, en plan, quan has de començar un projecte, no, ve de la mà de moltes coses. Ara m'he de promocionar, ara he d'anar a aquest programa de tradicions de merda que m'han convidat aquí, que no sé què. O sigui, no l'exemple aquest, però per exemple, a mi em fot molta mandra haver de generar contingut d'això, però en canvi fer el programa m'agrada molt. No et passa això o ja t'està bé? A mi m'agrada, perquè a més jo sóc molt procrastinadora. Llavors, això és una forma de procrastinar, però que no em sento tan malament procrastinant fent contingut perquè sento com que fa créixer el projecte. I m'ho passo bé, pensant... Sí que a vegades em trobo com pensant, hòstia, ara fa 3 dies que no penjo cap vídeo, hauria de penjar alguna cosa. I després dic, vaja, ningú t'està pagant per això, o sigui, ho estàs decidint fer tu perquè vols, si no et ve de gust no ho facis i ja està. I t'agradaria que algú et pagués per això? Per fer contingut? No, per... Home. O sigui, viure d'això és el teu objectiu, més enllà de que la gent... No sé si és el meu objectiu, perquè a mi la meva feina també m'agrada molt, però que se sostingui, sí. Tot i que tampoc... O sigui, ara com a
crítica una mica com a la indústria, no? De voler créixer, fer diners, no sé què, pagar malament a la gent. Jo és com que vull pagar bé la gent de l'equip, vull pagar bé tothom, i si pues, no estic guanyant diners o si només se sosté el projecte i ja està, pues, és que sincerament no penso que em faci famosa amb nas tallat, però perquè és una cosa molt nínxol. Llavors arribarà on hagi d'arribar, però vull dir, no serà mundialment famós i arribaré a números de fer-me ric amb això, saps? Llavors, és com passar-nos-ho bé, que la gent estigui contenta i ja està. Molt bé. No, ara que deies això de nínxol, a mi se m'ha acudit, que crec que ja t'ho vaig comentar un cop per WhatsApp, però hi ha el Califato 3x4, que també fa una cosa que aparentment és molt de nínxol i també és com un rotllo de fer alguna molt sevillano, molt andalús, i a l'hora de barrejar-ho amb electrònica, jo vaig anar a Apolo a veure amb la cama trencada perquè tenia moltes ganes d'anar-hi i estava ballant amb una crossa. Vull dir que també és una cosa que podries pensar, bueno, és molt de nínxol, sí, però goita, saps? Ja no tinc per però tu també ets molt dedicat, Sí, bueno, però vull dir que a vegades aquestes coses de nínxol la gent... Sí, i el nínxol és el nou mainstream i això és una cosa que és així. Però arriba, o sigui, Califato 3x4 no és la Rosalía. Ja. Saps? O sigui, hi ha un punt... Però li deu sortir compte. Hi ha un sostre diferent. Sí, això està... Que viuen d'això, tu creus? Jo crec que sí, no? El Califato, no sé si es diu així. No ho tinc clar, bueno, no ho sé. Sí, potser sí. No li vaig preguntar. Sí que està de moda, i també hi ha, no sé, grups de l'Oso i coses d'aquestes que estan sortint ara, que sembla que prou bé. Hem parlat de l'inici de la gira, que era la Campallengua, la gira Cada Casa Tour, que tens diverses dates publicades, però la majoria estan censurades i no està anunciat, o sigui, està anunciada la data, no se sap el lloc, que això ja ho fan els grups. M'han renyat per aquest... Pel nom? No, per aquest post, o sigui, no m'han renyat. Ah, sí? Però això va ser una d'aquestes coses de... Fa molt temps que no penjo res, vaig penjar alguna cosa. Llavors vaig penjar les dates, però no sabia... Clar, és com, no la vull liar, saps? I no vull com de cop filtrar un cartell, si encara no han presentat el cartell, com treure-li l'exclusiva al festival. Ha passat al Ho tercer estàs lloc. veient, no? Que és demasiado... Tenim a Campallengua, a Manacor, l'11 del 4, llavors... Que ja està fet, asterisc, el 22 de maig, que de fet ens l'has dit. Sí, però perquè vull pensar que ja... Ara encara no, però vull pensar que quan surti el programa ja... Sí, faltarà una setmana. Si no l'han tret, és que... Si no l'han tret, ens preocupem. Tu portes molts dies sense penjar res. Si tenim l'abril i 3 mesos... Després tenim més asteriscs de cara al 26 de juny, que això és de Sant Joan. 21 del 8, ens pots fer... No, un spoiler. No és el que us penseu. Vale. Llàstima. Ja... No ho sé, no he rebut resposta del que us penseu. Vale. De fet, una de les preguntes era si et veurem a prop. A prop sí, una d'aquestes és molt a prop, però no és a Igualada. Però és molt a prop. Val. No, ja... Però hem de posar el mapa. Cadascú, segons la data, hem d'intentar encertar-ho. Sí, no, ja... Manresa? Manresa, doncs. No tant. Uf. És petit, és un poble petit. Val, cap problema. No, ho dèiem com a negatiu. Jo ho deia com a negatiu, Manresa, Jo deia com a negatiu, clar. És enemics. La meva discogràfica és a Manresa. Ai. Com a positiu. Que ningú entén que som... He dit negatiu, volia dir positiu. És que m'he tornat a liar. A més, també l'any passat vas fer els goig de Sant Bartomeu. Oh, molt xulo. Sí, que Igualada. Jo els tinc al cap... Ha arribat aquí constantment. O sigui, els he escoltat avui venint i no paro de repetir. A més, em fa molta gràcia, amb els goixos de Sant Bartomeu ha passat una cosa molt maca. A veure. Què és? Que el Miquel Benito, que juga al Club Bàsquet Igualada, ell em va dir que per anar als entrenos del Club Bàsquet Igualada es posava els goixos de Sant Antoni de Manacor. Perquè li motivava molt, no sé què. Que no coneixia aquesta cançó, que l'havia conegut a partir de Nastallat. Vale. Primera cosa maca, o sigui, és molt xulo, això. Però després, una persona de Llubí, que és un poble de Mallorca, em va dir que ell escoltava els goixos de Sant Bartomeu d'Igualada. Per jugar a bàsquet, també. No, per jugar a bàsquet no, però que li agradaven molt, que se'ls posava bastant sovint, tal. O sigui que I és com, és maco, internacionalitzat això. Les dos. Sí. És maco, això em sembla preciós. Que guai. Sí. És un nexe d'unió... Hauríem de fer ara com intercanvi els dos, no? Ciutats agermanades, de sobte, no? No, però a més està guai perquè
o sigui, els gotxos de Sant Bartomeu, bueno, suposo que tots els gotxos, no? Els pots sentir, doncs, o sigui, els pots escoltar quan és el Sant Bartomeu o la prèvia o la post, bueno, ja ens entenem. Sí. O sigui, en el marc de la festa major, en un context molt concret, amb una tonalitat també molt concreta que pot no encaixar amb tothom a dia d'avui. Llavors, el fet de tenir-ho a Spotify o a qualsevol altra plataforma i escoltar-ho un 20 d'abril, està molt I aquells dies les stories estaven 20 d'abril com a dia a l'atzar, completament a l'atzar. Evidentment. Perquè avui no és... I en un format que crec que potser és més, o sigui, pot aproximar-lo més a, bueno, potser a això, no? Algun sector que li costa més sentir-se el propi. Jo no els havia sentit mai sencers, fins a anar estallat, els goig de Sant Bartomeu. Perquè... A veure, no estan sencers, els meus. Doncs imagina't. Quan es canten per Festa Major. No els he escoltat mai sencers. Sí, i els he anat a escoltar a Santa Maria i en general m'agraden molt, però també conec de gent que potser els hi costa més aquesta part de la Festa Major, llavors mola. I en un moment també que la identitat pròpia d'una ciutat està desapareixent, no? Que ens omplen de vivaris i coses així, com, pel que sigui, però tornar a recuperar, per exemple a la plaça de Calfont, tornar a recuperar coses pròpies a través d'una eina, d'un vincle tan proper a nosaltres com és la música que s'escolta avui dia, trobo que és molt interessant. És xulo. És molt xulo. Sí que fent els gotxos de Sant Bartomeu em vaig adonar perquè... a veure com ho dic això... em vaig adonar que per mi estava sent molt fàcil fer música de Vall de Bot amb electrònica, en part perquè ho vivia i en part perquè era el que tenia més present, no? Però també hi havia un punt el fet de veure-ho des de fora em treia una mica de pressió de ho he de fer bé, saps? Vale. I en canvi, quan vaig fer els cotxes de Sant Bartomeu d'Igualada, de cop i volta va ser com, em criticaran per tot arreu. Quan torni el 20 d'agost... Clar, no podré venir a la Festa Major, ja fins aquí s'ha acabat la meva visita a la Festa Major d'Igualada, de cop em vetaran l'entrada. I què tal? Per sort no va ser així i persones de Festi que respecto molt em van venir i em van dir que xulo, el que has fet, no sé què, llavors això també molt positiu. Sí. Però sí que des d'aquell moment és com que quan ho feia d'altres territoris m'ho intentava pensar com si fos el meu, saps? També com intentar fer-ho com amb la mateixa cura que ho vaig fer com aquí i amb la mateixa por de que em criticaran, però perquè al final s'ha de fer un respecte, està clar. I què ens espera ara? Hi ha alguna cosa que puguis avançar o de moment estàs a tope amb el tour? No, però ja dic, jo què sé, que no diguis mira, doncs tinc en ment ara fer aquesta cançó de no sé on o música d'un altre lloc o tinc en ment simplement... M'agradaria fer un EP. 4 o 5 cançons? 4 o 5 cançons. M'agradaria fer no un EP... fessis un àlbum de sobte, et passes i buah, m'ha sortit un àlbum. M'agradaria fer un EP durant aquest any o principis de l'any que ve perquè tinc moltes idees, però ara sí que estic molt centrada en els directes i està sent un viatge també perquè al final jo no havia cantat mai, o sigui, no havia cantat mai en públic sola i de cop estava en un escenari que després tocava la Maria Jaume. Jo estava allà en plan, en quin moment? Soc així d'impostora, saps? I està sent un procés també, estic fent molt treball d'això, d'interpretació i tot. I llavors estic dedicant moltes hores ara al directe, llavors no sé si podré treure res aquest any, però bueno, idees tinc. És un projecte continuista, vull dir, sí, continuarà. D'anar fent. També com sense pressió de... O sigui, per sort no tinc com la pressió de... Has de treure tant. He de viure d'això, el que dèiem, no? Llavors, doncs, puc anar fent una mica també el meu ritme i crec que això també es veu en la música, que és música feta com molt des de la tranquil·litat i el carinyo. Molt bé. Estàs obert a contractacions encara? Sí. Molt bé. I tant. I tant. Que m'escriguin... Algú d'Igualada també, perquè toqui per aquí. Que m'escriguin a l'Instagram, al WhatsApp, al LinkedIn, on vulguin. Molt bé, doncs, si ningú té res més a preguntar o a afegir,
preguntar sobre vosaltres i afegir és... Ella, passem a la secció... Jo no puc fer preguntes, Bueno, no, si... Per favor, si vols preguntar. Passem a la secció del Xavi. Vinga, va, que ens parlarà de geopolítica. Cubates i dracs. Fresquísimas, las acabem de treure del congelador. A veure, doncs, com hem vist, el ball de bot no és només un ball, és una manera d'expressar-se, de lligar, de reclamar cultura, de reclamar patrimoni, de seguir connectats amb allò que ens fa ser únics com a països catalans. És una eina que, tot i que pugui semblar invisible, és de gran funcionalitat, jo crec. Així que avui m'he proposat explicar, a veure, a poc, a través dels personatges i les figures que formen part de l'univers del ball de bot, o almenys les que el ChatGPT m'ha dit que existeixen, el nostre estimat context geopolític. Vale? Si el ball de bot és una manera de fer política, per què no també per entendre-la? Vale? Així que la Marisol anirà dient com les figures de ball de bot i jo aniré dient què són. Els homes que ballen. Són els estats-nació actual. Per defensar el que diuen tradició, duen uns calçons, una camisa blanca de maniga llarga o negra, depèn de l'estat-nació del que parlem, i una fatxa a sobre seu. El xeremier i el fabiolaire. Donald Trump i Netanyahu marquen el ritme de l'estructura i és qui posen el so característic a aquest nostre planeta. Són la bomba. Impactada. El canvi o gir. Pedro Sánchez. És el moment en què la parella intercanvia la seva posició, a tothom li agrada ballar amb tothom i fer content a qui li interessa. Això cal dir que solen anar marcat per un canvi de la melodia, un cop de tamborí o un canvi d'interessos polítics. El revolter. Per cert, si veus que en algun moment dic alguna cosa que no té a veure amb el ball de bot, em dius perquè no en tinc ni idea. Javier Milei. És aquell ballador que entra a la rotllana amb una energia desbordant i gairebé agressiva. Sembla que ho canviarà tot, que el món girarà al seu voltant. No li importa si trepitja algú o si el seu ep és massa fort. Com el revolter que ignora el punteig clàssic per ser la seva pròpia exhibició i trenca el consens diplomàtic amb un estil disruptiu, tot i que al final ningú se'n recorda de qui era. El punteig. El conflicte de Donald Trump amb l'Iran. Parella que es mira fixament amb els braços en alt, en aquest cas molt alts, gaire una mica nazis, i les cames movent-se frenèticament sense moure's ni un centímetre del lloc. El moviment queda reduït a la tensió puja, la sua cau i la despesa d'energia és notable, però tot i així no s'avança mai la posició. El passat com a moviment. És la Xina i els Estats Units. És un moviment fluid, on un ballador passa per davant del braç de la parella de manera quasi invisible. Sense fer gaire soroll, l'avança i el desplaça en lloc privilegiat que havia adquirit anteriorment, mentre està ocupat amb altres afers. I quan el ballador recupera la visió frontal, l'espai que ocupava abans ja no és el seu. El que direu. Són les cimeres internacionals. Tot comença amb un primer gest de seure's en una cadira imaginària, es miren en proximitat, que sembla que acabarà en una abraçada, un acord definitiu o un petó a la boca, sense filtres. Però quan el tamborí sona, cadascú torna a la seva punta de la rotllana sense haver-se ni tocat. Aquesta tensió s'haurà de solucionar en un altre moment. El pas de 3. El preu del petroli entre els Emirats Àrabs, aliats a Rússia i els Estats Units. És una figura complexa que trenca la dualitat de la parella tradicional Estats Units i Emirats Àrabs. Per mantenir intacta la seva relació es requereix d'una coordinació obsessiva per no ensopegar. Fins ara havien ballat en una subrotllana pròpia, sovint d'esquena a la resta de la plaça. Ara alguns volen trencar-la i altres que no hi entrin nous balladors. Cubates i dracs. Fresquísimas, las acabem de treure del congelador. Bé, doncs arribem a la part final del programa, no sense abans recordar-te que ens deus una opinió impopular. Oh, que se'ns ha oblidat. Jo sí que me n'havia oblidat, Jo no. Ja ho hem vist. Per això sóc el tècnic de so. Ets escorpí. Escorpí? No, és broma. No. Per què? Sóc una persona humana. No, era broma. No, sóc Capricorn. Ja ho diuen. Ara està pensant... Vale, la tinc. La té. No sé com dir-ho. Pots dir-ho faltoso, tothom ho ha fet. Sí, clar. Jo crec que és més sexy la gent que toca que la gent que balla. Com música tradicional, com... Per exemple, ball de bastons, també. Em sembla més sexy com la persona que toca el flabiol que la gent que està ballant. Per exemple, els grallers. Em sembla més sexy els grallers que els castellers 100%. Bueno, això pot ser... És molt impopular, sí. És superimpopular. És molt impopular, per exemple, m'agrada. a Ball de Bot et sembla més sexy el que canta i el que l'interpreta, no? I normalment també perquè el que toca és molt més gran que el que balla, normalment. Es comprant cap a casa, de sobte.
Vale, no, és segurament de lo més impopular que s'ha dit. Però els grallers més sexis que els castellers és una afirmació amb la que estic molt compromesa i ho defensaré. No. Crec que és la primera persona que conec que ho pensi. Perfecte. Si vols venir aquest diumenge a la Diada Moixigangues i m'ho El passat. Ai, clar, perdó. Aquest diumenge què dic? No, ja vindràs per festa major. Exacte. Molt bé, doncs no és l'última cosa que has de fer. Hauràs de situar Nastellat, o sigui, el vostre projecte, a la brúixola política. Ah, vale. És a dir, el típic d'esquerra, dreta, autoritarisme, llibertarisme, lo de... La creu aquesta... Sí. A veure, explica'm els eixos. L'eix de les... Vertical, algú que sigui de ciències, X o Y? I. Doncs l'eix de les Y és a dalt autoritarisme i a baix llibertarisme, i l'eix de les X és l'esquerra i la dreta. I què s'entén per l'autoritarisme i el llibertarisme? És que no la vull liar. Per exemple, el màxim exponent d'esquerra llibertària és l'anarquisme i esquerra autoritària seria el comunisme. Intervenció de l'Estat, que no té per què ser dolent, I dreta autoritària, nazisme. Nazisme, sí. I esquerra llibertària, doncs... El PSOE. El Milei, no? Liberalisme. Sí. No? I dreta llibertària. És el mercat es regula sol, el flow aquest. No, ara aquí potser políticament ja se'ns han cagat a sobre, perquè portem 2 anys malament. I tot el que hem situat fins ara... Ningú ens ha criticat. Envieu un correu i ja el revisaré. Sí, cubatesydracs@cubates.dracs. A veure, jo crec que és molt d'esquerra i més llibertari que autoritarista. Quin, de l'1 al 10? Ara diré 9 per no dir 10. Però... 9 i mig. Molt dels catalans, això. Però no, la punta no. No, perquè 10... Moderació, sisplau. I el Ball de Bot també el situaries al mateix lloc? Com jo el visc, sí. La meva experiència que és més a plaça, potser, i més des de... com reivindicació cultural i tot, i de llengua. Però no sé si tothom estarà d'acord amb això. No, clar, segur que sí, agafes algú que... Bueno, si algú no hi està d'acord, que vingui. Ens envia un correu, també. Exacte. I si és la mateixa persona que el d'abans... No, però vull dir, com deies, hi ha moltes maneres de viure'l, per tant, com el vius tu. Però sí que hi ha un disclaimer que vull fer, com que a mi em fa molta por que s'apoderin com de la meva música més com a nivell de tradició, del discurs més de la tradició, com discursos més conservadors o discursos més de dretes, tal. Llavors, la conclusió a la que he arribat per diferenciar-ho és si està fet des de l'odi o des de l'estima, no? Com si tu recorres a la tradició des de l'estima, des del carinyo, des de la nostàlgia, des de cuidar-ho. Està bé, eh? No que estigui bé, però em sembla com més d'esquerres, com voler-ho compartir perquè tu estimes i ho vols compartir amb tothom, siguin d'on siguin, vinguin d'on vinguin, però si ho volen conèixer i volen sentir-se d'aquí, que siguin d'aquí. I jo crec que el meu projecte està fet des d'aquí, llavors ho pots fer com més des de l'odi, entre cometes, o des del proteccionisme de que no es toqui. Perquè això és així i no ho pot fer ningú i ni ho podem compartir amb ningú i és nostre i de ningú més. Llavors, vull que sigui un disclaimer que s'associï amb el projecte perquè em fa una mica de por que s'ho agafin, que no ha passat, i no crec que passi perquè sóc una passada també amb això. Però per si de cas... que tu no volies que passés. Perquè si ho fa algú altre de sobte... No, jo em pensava que ho deies en el sentit de, no sé, si de sobte Aliança Catalana fica Nastellat en un míting. Què passaria llavors? Però és que és això, en plan, jo, si una persona de fora vol aprendre aquest ball, vol ballar-ho, en plan, benvingut sigui, saps? O sigui, millor, al final és, clar, millor fer-ho créixer. I a mi em semblaria malament, o sigui, jo em pronunciaria en contra d'això. No seria la primera vegada, de fet, que Aliança Catalana s'abandera de lluites que la mateixa organització o la mateixa gent diu no volem tenir res a veure amb vosaltres. Clar. 100%. Vull dir, que és un risc que corres, però també, precisament, el poder-se pronunciar. Clar, després i poder dir com... Clar, l'important és pronunciar-se després, perquè agafar poden agafar el que vulguin. Exacte. Tampoc no tenen... Bé, en fi,
Som-hi, Però va. quin gran final, o sigui, acabeu així els podcasts. Sí, Intens. així ball. No acostuma... Intens. No consuma. Buah, estic fatal avui. No acostuma a haver-hi com tota aquesta reflexió Vale. posterior. Normalment fem la bruixa política. Situem això, la bruixa política, llavors jo dic que moltes gràcies per venir i puta Espanya i què és el que passarà ara, estic fent un spoiler, i llavors acabem amb un puta Espanya que és acabem amb un... Avui ens estem enrotllant molt més per dir 4 coses. Llavors, ja està, Laia, moltíssimes gràcies per venir, A vosaltres per convidar-nos. per perdre una hora de la teva vida a venir aquí. Que vagi superbé el projecte, molaria molt que et contractessin a Igualada. Ja. Sí, des Qui d'aquí podríem vulgui fer. que ho agafi. Ojalà. I res, doncs visca el Vall de Bot, visca Nastellat i recontraputíssima Espanya. Amén. Cubates i dracs. ¿Ves que no es puede escriure en paraigües? Amb Xavier Pérez Pico, De puta mare. I què dius que farem? Maricel Forn Bon Nadal a tothom. i Marc Soler. Gelat, me cago en Déu.